Soc de l'escola Antoni Balmanya i hem vingut aquí a la Calaixera per al comerç de les escoles. Em dic Albert i seré el vostre guia avui. Saps? Us ensenyaré com funcionen les empreses i tot això. Bueno, primer començar a dir-vos que hi ha una diferència una mica gran a d'altres empreses a aquesta. Per aquí el que se contracta a la gent és amb persones amb discapacitat. Quan hem arribat ens ha rebut l'Albert. Ens ha ensenyat els nois que feien les tapes del Colacau i productes així. Després hem estat a l'apartat d'ASM, que és un apartat on es reparteixen els encàrrecs, que la gent ho pot repartir a peu amb els carros o pot agafar la furgoneta i anar a repartir als llocs més llunys de Barcelona. I ASM està a tot Espanya. A la sala del material d'oficina tenien una llibreta on hi havia més de 13.000 productes per escollir quins volies per la feina o pels col·les. Sempre el reparteixen en 24 hores com a molt, però també hi ha objectes i materials que no els tenen al catàleg i que potser tarden 48 hores o més. Doncs hem anat al treball de guarnició, que fèiem, tallaven els folis o feien llibres, tapes de llibres i llibres. I després també es feien llibretes amb els espirals. Ens han ensenyat i ens han deixat sortir a fer coses. Ens han deixat tallar el paper i posar l'espiral i fer forats als fulls. Una treballadora ens ha ensenyat com es feien les tapes dels llibres i després ens han ensenyat com es posaven les lletres del títol del llibre al llom del llibre. Queda doncs imprès al llom del llibre el títol del llibre que estem daurant. M'agrada molt fer manualitats i trobo que això és molt interessant, a part de que ajuden a la gent discapacitada i els hi donen feina.